Under construction. Under construction. No. Under contractions. Under construcció. Under construction. Window. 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 El quartet de flautes de Bec Quartet Window arriba aquest diumenge 21 de maig a les 7 de la tarda al Convent de les Arts d'Alcover, amb l'espectacle Under Construction. Avui aquí, al magazín d'Alcover Ràdio, tenim el plaer de comptar amb ells aquí al nostre estudi. Marcel, Eva, Eloi i Clara, bon dia i moltes gràcies per venir. Bon dia. Hola, bon dia. Per aquells oients que encara no us coneixen, qui sou el Quartet Window? Expliqueu-nos una miqueta la vostra trajectòria. Doncs Window té un any i mig d'història, apareix en el moment en què 4 flautistes de Bec doncs, volen crear un quartet de flautes, que en realitat és l'únic quartet de flautes estable de tot l'estat espanyol, i amb la voluntat de voler crear un concepte de concert que vagi més enllà de la música del concert a l'ús, barrejant doncs, escenografia, il·luminació i una certa dramatúrgia que faci que els concerts doncs, siguin una miqueta més amens i més distraïts. Val a dir també que som 4 músics que, després de participar en altres projectes i que encara participem, teníem ganes una mica de fer una cosa totalment diferent, perquè veiem una mica, doncs, potser que el públic també necessita novetats i aire fresc a les propostes musicals. I quin repertori podrem escoltar aquest diumenge? L'heu triat amb algun criteri en concret? Podrem escoltar una mica de tot i, francament, el criteri és les peces que ens agradaven. Ens vam estar 3 o 4 dies provant, jo diria que gairebé tota la música que existeix per quartet de flauta i més, i vam acabar triant la música que ens agradava i vam construir l'espectacle envoltant d'això. I veiem que hem vist un vídeo per la vostra web i tal, i veiem que porteu moltíssimes flautes. I com us ho podeu manejar els 4? Perquè també hem vist que un toca i l'altre fiqueu els discs. Com ho podeu fer tot això? Bueno, mira, portem unes 75 flautes diferents. A vegades és un lío, perquè has d'agafar una flauta i les tens totes barrejades a l'escenari i mos fem un lío, a vegades, però ja està molt estudiat i inclús ara hi ha moments que dubtem, però és estudiant, és tenint-ho tot molt clar, hores d'assaig, no... I val a dir que portem flautes de totes les èpoques, de totes les mides. Hi ha flautes molt grans, hi ha flautes barroques, flautes renaixentistes. El públic veurà que realment la flauta no és només el model que tothom associa directament quan parles de flauta de bec, no? Que és una mica la que es fa a l'escola o així. Aquí no, aquí portem flautes que ja et dic que la gent sempre ens sorprèn, no? Jo sempre veig que hi ha algú del públic que diu no m'imaginava que això fos una flauta, no? Això és una frase, un comentari que solen dir molt. I totes les flautes són vostres? Sí. Entre els 4, sí. I més que estan en camí, que tenim encarregades. Un dineral. I abans també heu dit vosaltres que podem definir el concert com a trencador, perquè jugueu bastant amb la il·luminació, amb l'escenari, el vestuari que vosaltres porteu, també hem vist algunes fotografies que l'escenari també us xoca una mica. Com casa tot això? El vestuari va d'acord amb el concepte de l'espectacle. Es crea el concert i, per tant, com que havíem de ser com creadors, doncs vam pensar que una manera d'il·lustrar que som creadors musicals també era amb monos de treball. I el concert es crea i el nostre vestuari va canviant, des del vestuari que podeu veure a la nostra imatge corporativa, a les nostres fotografies, que és aquest mono de treball groc tan característic, a un vestuari potser més conservador, més obvi, no? Per un conjunt de música clàssica, que no deixem ser un conjunt de música clàssica. Tot l'espectacle es diu Under Construction perquè és ensenyar o mostrar tot el procés de construcció d'un concert. No direm més detalls perquè això no faríem spoilers, però sí que és cert que tot està lligat i està molt pensat per al nostre director escènic, que això sí que va estar allà estrujant-se, amb perdó de l'expressió, estrujant-se al cap per buscar doncs, una idea que unifiqués tots els conceptes que es veuran.
I vosaltres també heu decidit portar l'espectacle a un altre nivell i ser partíceps també de l'Escola de l'Espectador que ha creat el Convent de les Arts. I en què consisteix la vostra aportació en aquesta iniciativa que és nova d'aquest any? Bé, més aviat és igual que nosaltres utilitzem un altre tipus d'espectacle a part del concert a l'ús, que és el més habitual a les programacions. També volíem trencar amb el concepte de la flauta de bec, no només és un instrument escolar, i aleshores ens interessa molt difondre aquesta idea que és un instrument musical tan professional com un altre, que n'hi ha de diverses mides, no només les flautes d'un pamet, el pamet i mig, sinó que n'hi ha de totes mides, i també una mica de divulgació que en el nostre instrument fa molta falta. I també hem vist, hem estat mirant per la vostra web, que recentment sou finalistes dels Premis Gema sobre la innovació en música antiga. Què ens ho podeu explicar sobre això? Bueno, som finalistes de votació popular del públic a millor grup espanyol de música antiga del 2016. Som finalistes també a grup innovació i a grup jove. A grup de poc temps de creació. Bueno, de moment els premis són el 8 de juny, esperem rebre'n algun, mos faria molta il·lusió. I res, estem superil·lusionats. Són els Premios Gema, que Gema és l'acrònim de Grupos Españoles de Música Antigua, és l'associació que engloba que hi ha tots els grups de música antiga de l'estat espanyol, i el fet que ens hagin escollit com a finalistes també dins del sector, el públic, però també dins del sector, ens fa creure que estem fent bé les coses i que tenim un futur brillant. Sobretot pel fet que aquesta persona que riu és la Clara. Sí, Clara, sí, Clara, tenim un futur brillant, escolta. M'ha fet gràcia. No, sobretot l'important és estar finalistes quan nosaltres som uns debutants, o sigui, nosaltres fa un any ens vam començar a donar a conèixer i sense l'espectacle Under Construction. L'espectacle aquest el vam estrenar fa 6 mesos, vull dir que realment és una trajectòria meteòrica. Clara? No, de ben segur, i a més si són tres nominacions a 3 categories diferents, doncs de ben segur que alguna cosa, home, ojalà a les 3, segur que alguna cosa s'emporteu. Tocarem que sí. Tocarem fusta de flautes. Mai millor dit, i d'aquí també us enviem molta sort i estarem pendents dels premis d'aquí 2 setmanetes. I per acabar aquí el magazín, un últim missatge per tots aquells oients que es vulguin acostar a veure l'espectacle aquest diumenge. Què els diríeu? Què per animar-los que vinguin? Que no s'ho poden perdre perquè és un concert que val la pena, que és diferent, que és trencador, és innovador, divertit, boig. Que no és només música, que no només hi ha videoprojeccions, hi ha bases electròniques, hi ha canvis de vestuari, hi ha coreografies. No és un concert típic, és tot un espectacle, és un show de la Madonna però ambientat a la música antiga, així de clar, i que és un espectacle que, com diem als nostres vídeos, ningú sortirà indiferent, no? I que això sí que ho podem prometre, que tothom sortirà molt al·lucinat. Inclús diria que també la gent que normalment no li agrada la música clàssica o que no hi va habitualment, jo crec que això és un concert que gaudiran, inclús sent música clàssica, perquè realment fem molt més que música clàssica. També trencar una mica aquests tabús, que la música clàssica és avorrida i totalment... Jo ja, per acabar, la millor crítica que m'han fet de l'espectacle me la va fer una alumna de 16 anys que em va dir: no he mirat el mòbil en cap moment. I jo vaig dir, perfecte, si una noia de 16 anys no ha mirat el mòbil en cap moment de l'entretinguda que ha estat mirant un concert de música clàssica, vol dir que anem pel bon camí. Oh, i tant, segur que aneu a un molt bon camí. Doncs moltíssimes gràcies per venir aquí avui amb nosaltres aquí al QB Ràdio i esperem que diumenge vagi tot molt i molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies.
Aquest passat dimarts 16 de maig el Quartet Windu va realitzar una sessió divulgativa sobre la música antiga i la utilització de les flautes de bec als alumnes de l'escola Mare de Déu del Remei dins l'escola de l'Espectador. Les entrades es poden adquirir per 12 euros i 9 euros amb el carnet del Convent de les Arts i 5 euros fins als 25 anys amb el CEA Jove. Venda d'entrades a la Casa de Cultura Ca Cosme d'Alcover, al web www.conventarts.cat o bé a la taquilla del Convent de les Arts des d'una hora abans de l'inici de l'espectacle. Aquesta funció es troba inclosa dins l'abonament Música i General. Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.